El partit del Camp d'Esports començava de perles per l'Hospitalet amb aquest penal transformat per Toni Belamazán en el minut 6. A més, De Cern havia d'abandonar la gespa abans d'hora i els problemes li començaven a créixer al Lleida. Fins i tot els de García Tebar van tenir alguna altra oportunitat, com aquesta, de Rubén Quinteros. Però en aquesta acció del minut 27, l'àrbitre García Villarreal va considerar que hi havia penal, molt protestat pels jugadors visitants. Luismi el va transformar i el partit va canviar d'amo. Els de Zubillaga van fallar ocasions clamoroses per haver-se endut els 3 punts, com aquesta rematada al travesser de Dani Guerrero. O ja en la segona meitat, aquesta rematada que gairebé a porta buida, Manolo Pérez envia massa alta. Francament, n'hi havia per caure d'esquena, com li va passar a un dels assistents. Però vist que el punt era insuficient per tots dos, la cara dels místers no era tan simpàtica. Parecía que bueno, se acababa el mundo en nada más empezar el partido por ir perdiendo 1-0 y todavía estamos en la jornada que estamos, pues nos ha propiciado un montón de errores, ¿no? Esto no es mucho, pero a ver si nos permite ese punto de inflexión y sobre todo esperar esta semana, en los próximos días, a ver si somos capaces de reforzar un poquito el equipo y tener sobre todo más competitividad que la que hay en estos momentos. El Lleida se situa a 2 punts del quart classificat i continua tenint el play-off com a zona prohibida, ja que no hi ha aparegut des de la 5a jornada.